Òmnium Cultural i l'Assemblea Nacional de Catalunya van donar dilluns el tret de sortida a la campanya de microlíders on 10 personalitats del món associatiu i cultural del territori animen els ebrencs a participar l'11 de setembre i omplir la Meridiana de Barcelona. L'escriptor Andreu Carranza, el cantant de Pepet i Marieta, Josep Bordes, i el de Txeika, Aitor Cugat, el portaveu de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, Manolo Tomàs, i l'escriptor i actor Valère Gisbert són algunes de les personalitats ebrenques que participen en la campanya, en la que cadascun d'ells dona un motiu per reclamar la independència. Soc una persona d'esquerres, d'iniciativa, però esta vegada crec que cal fer un pas més, omplir la Meridiana, que serà un acte per a tothom, sense colors polítics, és l'inici d'una campanya, però és molt important que estiguéssim tots units, i jo vaig parlar de trens dignes, de riu i de cultura, perquè ens toca a les Terres de l'Ebre treballar per l'equilibri territorial. Els trens i el riu serien dos de les causes més importants, i la cultura perquè considero que és un eix vertebrador d'esta nova societat que hem de crear entre tots. En l'estat espanyol, les Terres de l'Ebre sempre seran el tros marginat de la província de Tarragona. Per aconseguir la vegueria de les Terres de l'Ebre només és possible en una Catalunya independent. M'agradaria veure i que els meus fills veiguessin una Catalunya forta, una Catalunya justa, una Catalunya tolerant, una Catalunya culta i una Catalunya independent. Llavors crec que és important, per anar a això, parlar també de patrimoni, perquè el patrimoni és el que ens ha permès tindre una identitat com a poble. El nostre país ha de ser un país lliure en tots els aspectes, ha de tenir una justícia social molt més elevada a la que té actualment. La campanya té com a objectiu animar els ebrencs a omplir la Meridiana de Barcelona l'11 de setembre. Els trams 15, 16, 17 i 18 són els reservats per als ciutadans de les Terres de l'Ebre que hi participen. Des de l'Assemblea Nacional Catalana esperen omplir 60 autocars amb ebrencs.